Moltes gràcies. És un honor estar compartint aquest premi amb l'Alberto, amb l'Enric, amb l'Oriol, de veritat. M'agrada molt el que feu i sou molt bons, o sigui que un aplaudiment per vosaltres, de veritat. Li vaig dir estàvem jugant i dibuixant amb la Lupe, la meva filla, i li vaig preguntar si a tu, quan et passen coses boniques, a qui li agrairies? I jugant vam fer una llista, va fer una llista ella, vaja, però abans deixeu-me dir gent que no ha dit ella, que també l'haig de dir. Els productors de la pel·lícula, especialment a l'Edmond Rock, moltes gràcies Edmond, a l'equip tècnic i artístic, és una meravella. David Trueba, t'estimo molt, molt, moltes gràcies per ser com ets, no canviïs. Juste, moltes gràcies, sense la Conchita no hi hauria Eugenio, sense tu no estaria jo aquí, o sigui que moltes gràcies. I ara llegeixo a qui li agrairia les coses boniques a la vida, la Lupe, i coincidim bastant, la veritat. Gràcies a la mami, és veritat, gràcies Maria i gràcies també a la meva mare. Gràcies al papi, de res. Gràcies als avos i als avis, sempre. Gràcies a la Vissa, que és la meva iaia, que és la dona més forta del món que jo conec. Gràcies a la Eli. Eli, t'estimo molt. Vamos. Gràcies als nens i les nenes de la meva escola, l'escola Cervantes, escola pública, sempre, molt important. Gràcies, sempre. Gràcies als Reis Mags i al Tió. I aquesta és la millor per mi, la que ve ara, perquè algú havia de dir-ho, però traguem-nos les caretes tots. Gràcies, Superquitis. Moltes gràcies.